L'Ajuntament de Serinyà ha aprovat les ordenances fiscals per l'any vinent, congelant la majoria de tributs. Sí que s'han fet algunes modificacions en determinats impostos. Pel que fa a l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, s'ha pujat el gravamen un 0,25%, situant-lo al 3%, amb l'objectiu de regularitzar aquest impost amb la majoria d'ajuntaments de la comarca. En aquest impost, però, es bonificarà un 95% del rebut en el cas de les instal·lacions d'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia solar o energies renovables que no siguin d'obligada instal·lació, o les millores en habitatges que tinguin per objectiu l'eliminació de barreres arquitectòniques o millora de l'accessibilitat. Per aquest 2021 també s'ha previst bonificar en un 75% les quotes de l'impost de vehicles de tracció mecànica en aquells vehicles elèctrics o híbrids que justifiquin que les emissions de CO2 no superen els 100 grams per quilòmetre. Pel que fa als impostos i taxes que afecten a la majoria de la ciutadania, s'han congelat i, per tant, es mantenen els preus de l'exercici 2020. En el cas de l'impost de béns immobles, es bonificarà el 25% de la quota durant 3 anys i amb un màxim de 250 euros per any en els habitatges que instal·lin sistemes per l'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia provinent del sol amb una potència màxima igual o inferior als 15 kW per normativa, per tal d'incentivar l'ús d'energies netes a Serinyà.